Canviasso. Portava l'examen fet, impecable, clar, com que li havia xivat les preguntes. Aquell paio es va treure la carrera fent trampes. En sèrio? Sí. Els que deuen al·lucinar són els seus clients. Encara exerceix? Oh, que fort. Vols aigua? Sí. Quan eres molt petit et vaig ensenyar a beure amb canyeta. Però tu només bufaves. Me'n recordo, eres molt petit. Tenies una tituleta així de petita. Papa. Té. Em sembla que he sigut massa conservador. Massa tradicional, seriós. No he fet gaires coses il·legals, ni immorals. I ara això que tens, Joan. Papa, saps què és el Valhalla? Valhalla? No? El Valhalla és el paradís als vikings. Quan es morien entraven a un palau i allà feien banquets. I es passaven el dia bevent i follant amb les vikingues. Ho veus com he perdut el temps? Que sóc massa conservador. La teva mare, molta pinta de vikinga no la té. La veritat és que per mi el paradís seria trobar-me al cel i que hi hagi la xurreria on anava de petit. Sí. Aquest és el meu Valhalla. Encara sento l'olor. I anava a menjar xurros el diumenge al matí. I després, a l'església. Era escolanet i anava a repicar les campanes. Tenia la sensació que tot el barri es despertava amb mi. Fa molt temps d'això. Ara en aquella església hi ha un capellà molt simpàtic. Es diu Waldo. Anem-hi. Què dius? Que hi anem, ara. A fer què? A tocar les campanes? Clar, per què no? Oh, és molt complicat, Joan. No ho és. Anem i fem sonar les campanes. Ai, no ho sé, No dius que és tan simpàtic el capellà? Doncs va, no tens febre. Agafem un taxi que el Waldo ens obri les portes del Valhalla.